Hola, soc Antonio Montiel, candidat de Podem a la Generalitat Valenciana. Nosaltres pensem que aquesta campanya és una campanya decisiva. Pensem que hem passat massa temps esperant el moment de recuperar les institucions, de recuperar allò que havien segrestat, de recuperar també la il·lusió de la gent per construir un futur millor. Nosaltres pensem que s'ha acabat la màfia, s'ha acabat l'enxuf, s'ha acabat la corrupció, hem d'acabar amb l'especulació urbanística, hem de recuperar els nostres paisatges, els nostres territoris, però sobretot hem de rescatar les famílies, els autònoms i les xicotetes i mitjanes empreses. Hem de rescatar a la gent. Per tant, vos demano el vot. Ja sé que no és... M'agradaria demanar-lo personalment. Sé que no és la millor manera de demanar un vot. Jo sóc com vosaltres. M'agradaria també estrechar-vos la mà, però és una campanya decisiva. No tenim temps a perdre. Per favor, voteu per el canvi real.